Per un país d'oportunitats per als joves, on l'educació postobligatòria no sigui un privilegi, on puguem garantir l'accés a un habitatge digne i l'accés al món laboral i trencar amb el sostre de vidre. Defensam les nostres cultures, les nostres llengües, en tot treballar pel desplegament de les institucions per tot el Pirineu. Situarem el món rural al centre de les polítiques del país, desenvolupant un model agroalimentari més verd, més circular, més digital i sostenible, que permeti també uns preus justos. Compra al comerç local, el comerç de proximitat. Coses fetes a mà, coses amb valor social. Lluitem per una república que aposti per una justícia social i un equilibri territorial. Per el treball digne, les infraestructures adequades i el transport públic sostenible. Apostarem per això, per les persones. Municipalisme, proximitat amb els problemes de les persones. Dona rural i noves oportunitats en un món rural connectat a les noves tecnologies. Avancem cap a un futur net, amb una gestió sostenible de les energies renovables des del territori i pel territori. Lleida ha de ser el motor econòmic, tecnològic i agroalimentari de Catalunya. No hi ha hagut ni hi ha cap conflicte polític al món que no s'hagi resolt per la via política. És per aquest motiu que demanem l'aprovació de la llei d'amnistia. Una llei d'amnistia que ha de permetre l'alliberament immediat dels nostres presos i preses polítiques i la fi d'aquesta repressió, la fi de totes les causes obertes contra l'independentisme. Esquerra Republicana som aquí per ajudar la gent i per servir el país i sabem que la millor manera de fer-ho justament és construint la república catalana per a tothom. I hem de culminar aquest camí a través de sumar, de ser més forts, d'aquesta via àmplia on hi càpigui tothom per poder forçar a l'amnistia i a l'autodeterminació. Però també som aquí per ajudar la gent en el dia a dia en aquest context de màxima complexitat. I això ho volem fer a través dels valors republicans, de la governança republicana i construint confiances amb la ciutadania. Perquè sabem que malgrat la boira cal caminar. Som-hi!